La Conselleria de Sanitat ha anunciat la retirada de l'ús obligatori de mascaretes als centres sanitaris i sociosanitaris de la Comunitat Valenciana, mesura implementada el 5 de gener com a precaució davant de l'augment d'infeccions respiratòries. La decisió es pren basant-se en la disminució significativa de les taxes d'infecció en les últimes 3 setmanes, situant-se en 830 casos per 100.000 habitants. La retirada serà efectiva a partir de demà, després de la seva publicació en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana. El conseller de Sanitat, Marciano Gómez, ha explicat que la decisió compleix amb les indicacions del Ministeri de Sanitat, que va establir com a requisit per a l'eliminació de l'obligatorietat de la mascareta una disminució contínua de les taxes d'incidència durant 2 setmanes. Les dades reflecteixen un descens del 44,7 en la taxa d'incidència d'infeccions respiratòries agudes i del 58,2 en les infeccions respiratòries agudes greus. Malgrat la retirada generalitzada, es destaca que les gerències dels departaments de salut podran establir l'obligatorietat de l'ús de mascareta segons els seus protocols i recomanacions, en funció de la situació epidemiològica i les característiques particulars dels seus centres. La campanya de vacunació continua i els centres de salut administraran dosis de les vacunes contra la grip i la Covid-19 sense cita prèvia.